Hola, em dic Jaume Pla, faig webs, faig coses a xarxes socials, faig formació per a empreses i entitats en matèria de comunicació online i en aquesta masterclass que som a punt d'oferir parlarem d'una de les coses més segures que hi ha dins de la vida, potser l'única segura, i és que tots ens morim. I quan tots ens morim, què passa amb aquella part de la nostra vida que no és física, sinó que és virtual? Què passa amb aquell Facebook que vam obrir? Què passa amb aquell Instagram? Què passa amb aquell LinkedIn? Què passa amb el compte de Google? I podem accedir d'alguna manera? Podem anomenar algú perquè se'n faci càrrec? Tot això parlarem d'aquí una estona en aquesta masterclass.